Els carrers del centre de Cardedeu s'han omplert de botigues de tota mena. Parades de sabates, joies, roba, papereria i serveis que han sortit als carrers de la vila en una altra edició del Botigues al carrer. Aquesta jornada permet als comerciants mostrar els seus productes d'una manera més propera i aconseguir clients nous. Bueno, des que vaig obrir la botiga fa 3 anys, més o menys cada vegada que hi ha botigues al carrer surto, i sobretot si és aquí al centre, perquè la tinc logísticament em va molt bé, la tinc a prop. Estic aquí al carrer de darrere, però també he anat a Verge del Pilar, o sigui que penso que val la pena. És molt també per donar-te a conèixer, que hi ha molta gent que no sap que encara tens botiga o no t'han descobert, i funciona molt per això també. Des de les 10 del matí fins a les 8 del vespre, els cardedeuencs van poder passejar pels carrers del centre, comprar productes variats, aprofitar les ofertes dels comerços locals i conèixer botigues d'altres zones del poble. Jo estic encantada amb la iniciativa aquesta de les botigues al carrer, i sempre que me n'assabento vinc a comprar. El que passa és que normalment no es fa saber, vull dir que es podria fer anunciar d'alguna manera, de la mateixa manera que s'anuncien altres activitats que es fan. Bé, estan bé, sí. El poquet que hem vist fins ara ens ha agradat. Potser faltaria que hi hagués alguna botiga més i que poséssim poder també alguna oferta encara més. Em sembla que si compres al carrer és per estalviar-te alguna cosa. Amb aquesta iniciativa, que ja fa anys que funciona, tant comerciants com clients poden gaudir no només de bones ofertes, sinó d'un bon ambient per passar el dia.